Sort una miqueta, no? Escurat, Sí, bueno, és igual. Ah, vale, és igual, vale. Ja està, vale. Hola, guapos i guapes. Avui el Barça ha guanyat 1-2, pràcticament davant l'hora, sí o no? Bueno, sí. Una mica. Sí. Us presento Víctor Palacios, que no necessita presentació, perquè és un youtuber, com Déu mana. Com Déu mana no sé, però sí, un youtuber, sí. Jo que tinc només 4 subscriptors, és el que hi ha. Pues, simplement, ha guanyat el Barça 1-2. Ell editarà el vídeo, ell m'ajudarà a editar un altre vídeo. Sí, Intentarem fer-ho el millor possible. L'aplicació està descarregada. Vale. A partir d'aquest moment ja, doncs sí, jo crec que farem algú guapo. Bueno, algú guapo. Sí, ho farem bé. Ho intentaré. Doncs això, el Barça ha guanyat 1-2, pràcticament davant l'hora, tot i que a la segona part el Barça pràcticament ha dominat tot el partit. Sí, bueno. La Real Societat, la primera part, ha estat amo i senyor del partit, amb un parell d'ocasions del Barça, del Dembélé. Dos del Dembélé. I amb Luis Suárez i amb Messi han quedat una mica escurats. Sí, estan una miqueta amagats. Bueno, a veure, jo el primer que vull dir és que el Barça no juga res, però té un amor propi i unes ganes per guanyar, que al final aconsegueix el seu propòsit, I moltes vegades... Ha de estar ya aquí. Ahora que termina el Barça, ya que juega el Betis con el Valencia, ya no quiere saber nada, Però com va tu, Betis? Bueno, És que ha vingut un senyor i ens ha desconcentrat una miqueta. Sí, bueno, doncs això, que el Barça té molt amor propi i guanya per això, no? I a més, té molt valor després del viatge de seleccions i tota la història. Però el cert és que també ha de mirar-se una miqueta de fer autocrítica i Valverde, sobretot, ha de buscar un joc millor, perquè el que no pots fer és, quan ja vas guanyant, una altra vegada més retegui. Hi ha hagut un moment, no sé si amb 1-1 o amb l'1-0, jo crec, que ens han agafat 3 contres seguides la Real Societat i Ter Stegen ha estat allà. No, encara no havia fet canvi. Sí, perquè en Coutinho ha sortit als 10 minuts. És que quan el Barça està patint, però dos contres continuades. Però en Ter Stegen tenim el Barça té un seguro a la porteria que no tothom ho pot... O sigui, com es diu la paraula? Que ningú pot... Tu pots, vinga, som-hi. Ningú pot... Remediar? No, remediar no, seria cosa de... En Ter Stegen és un porteràs. Deixem-ho així, és un porteràs perquè no sóc la paraula, és el puto amo. En Ter Stegen és un puto amo. Sí, el que passa que no pots, per exemple, sí. Clar, però les contres que ha tingut la Real Societat avui, te les fa el PSG o te les fa el Madrid i potser acaba a ser malament el partit, acabes no amb un 0 o 2-0, acabes potser amb un 4-1, Sí, però clar, perquè... Però és normal, estem al començament de la temporada, portem 4 partits, és el més normal del món. Si és un mes, encara no. És un mes, encara no. Per això... Però és el moment perfecte per fer autocrítica i sapiguer que amb aquest joc no vas a ningú lloc. Amb aquest joc no s'arriba a la final de la Champions. No. Perquè tu i jo i molta gent que em va hablar al teu canal i el meu, el meu i el teu, perdó. Ambos dos. Amb els dos canals, amb aquest joc no arriben a la final de la Champions. I a mi m'agradaria molt guanyar la Champions. No mai a mi, mira. Que hem de sacrificar la Copa, però guanyem la Lliga i la Champions, seria una temporada... És que jo crec que és un factor molt important, això. És un factor molt important. O sigui, el Barça sempre comença les temporades volent la Liga, volent la Champions, volent la Copa del Rei. Hi ha alguns que diuen, mira,
me toco los huevos 2 meses, 3, los bemoles bien tocados, Com l'any passat al Madrid, clar, i després guanyo la Champions. I clar, com la Champions té, diguem-ne, més impacte mundial que no pas la Lliga, té el glamour que no té la perquè el Lliga. Barça, perdona, fa doblets quan vol. Sí, Fa doblets quan vol. El que passa que al Barça jo no puc dir-li als jugadors o dir-li a la gent sí, mira, anem només a per la Champions. No, perquè el Barça sempre ha guanyat la Champions quan ha guanyat la Lliga. I és una dada molt important, no? però també és una dada molt important que l'únic que ha aconseguit Copa, Lliga i Champions 2 cops. 2 cops al Barça, sí. I no, això ningú no ens ho pot treure. Clar, per tant, si ho vols tot, perquè el Barça sempre ho ha de voler tot, Ho ha de guanyar tot, sí, exacte. o sigui, per identitat, jo no i crec per que- la història, i per què és el que és. però jo no crec que ho hagi de guanyar tot, sinó intentar-ho. I més que res perquè venim d'anys fantàstics. Tot i que el Madrid, pel que ha guanyat, doncs sembla que el Barça no ha fet res. I sí que ha fet moltes coses. Moltíssimes. Per tant, jo sempre dic que quan el Barça si guanya la Champions, espero que la guanyi, Sí. la sisena Champions, si no guanyem ni la Copa ni la Lliga, em sembla que la gent estaria molt més agraïda guanyar la Champions que no pas els dos títols entre cometes menors. Bueno, jo prefereixo guanyar la Champions que la Lliga. Bueno, també, i el Real Madrid potser, o sigui, aquest any li va de gust, d'alguna manera, guanyar més la Lliga perquè ja porta no sé quantes Champions, Sí, 3 seguides i això. Per tant, nosaltres també... A la Madrid! Un madridista, Sí, que soy de madridista. Per tant, jo crec que el Madrid començarà molt fort aquesta temporada, ja ho ha fet, no? Guanyant els primers partits, però el Barça també, i ja ho va dir el capità Messi, va per totes amb la Champions. El que passa que per això ha d'anar A l'idea. posant-se a tope, perquè si no serà una miqueta complicat. Sí, perquè a més té equip. Sí. Però s'han de I a més classificar molt bé. Com es diu allò? Ampliació o sigui, l'armari és ample. Exacte, sí, al fons d'armari. Perquè l'Artur, Vidal i Malcom, Malcom són molt bons, el que passa amb el Verde encara no els dona la capacitat de ser... La confiança, sí. La confiança. Bueno, però també acabem de començar. Sí, bueno, són 4 Acabem de començar, per això no em preocupa. Però avui ja et dic que Anoeta t'agafa un PSG i et marca 4-8. 4 més, 4. Déu-n'hi-do. 4 o més. Per tant, molt content perquè el Barça té moltes ganes, molta confiança, molt amor propi, però el loro. També jo crec que el Barça, a les primeres parts d'aquesta temporada, ja ho va fer la temporada passada, vol desgastar, diguem-ne, el rival. I a les segones parts matar el rival, no? Com va fer l'any passat. Clar, sí, per això, que també hem de mirar-ho d'aquesta manera, no? Però el Barça, la veritat és que la segona part, per molt control, o la primera, per molt control que tingui, no té profunditat. Crec que a la primera part hem tingut molt poques ocasions de cara a porta, sota els 3 pals, molt poques. Ni una. A la primera part ni una. Has fet un xut amb Messi, però clar, no ha entrat entre els 3 pals perquè, clar, en el primer xut, pues, ha sortit un fora o... Ens diran botiflers ara, Ens diran, hòstia, mira, tu no eres culer, vale? Bueno, jo crec que ja està, no? Sí. Pues... Més que res perquè m'estic, estem gravant d'una manera una mica complicada i tinc l'esquena una miqueta tocada, O sigui que... Vale? Bueno, Oye, pues... y seguidle todos, seguiu-li, I clar, només ens segueixen 4 persones, però bueno, a mi m'és igual. Jo només ho deia per explicar les meves sensacions sobre el Barça i el Girona! L'heu de seguir. A més, avui surt a la meva videoreacció, o sigui que, Una abraçada, Que vagi molt bé. Bona tarda! Visca el Barça, però el Girona més!